A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need. Doncs sí, evidentment, tornem a estar confinats. Un confinament el vaig aguantar, però dos ja no, per tant, em tenyeixo el cabell jo, perquè sí. Us explicaré una història molt random, que és que un dia fa 2 anys, al súper on treballava, em van fer ordenar els tints de cabell i em va fer molta gràcia que un tint de cabell es digués color violín intenso. És que no sé si ho veieu, que suposo que ve de violeta, però em va fer gràcia que es digués violín com l'instrument. I ja està, doncs que em tenyiré el cabell i ho tinc com clar, però tampoc molt, vull dir, mai he fet res tan loco amb el meu cabell i ja està. Que ahir me'l va tallar la mama, es nota 0, però bueno, mira, així és menys cabell a tenyir. Vaig a fer l'unboxing oficial. Aquesta vegada la marca és diferent, és de Garnier, els podeu trobar al vostre Mercadona de confiança. Hi ha la crema colorante, que això és el que suposo que és del color violín, la leche no sé què, leche reveladora, i aquests dos s'han de barrejar en un potet, que no pot ser metàl·lic. Es barregen amb això i amb això també s'aplica. I després tenim un condicionador, l'altre teníem xampú, aquest només et poses el condicionador i et dutxes tu com vulguis. I guantes, òbviament, però aquesta vegada no em posaria jo, se'ls posarà la mama. I ja està, és com més cuqui tot, no? Bueno, doncs això, anem a començar l'aventura, desitgeu-me sort. Bueno, tenim la massa aquesta que és com blanc, però es veu una mica com rosa, en plan de que comença a tenir intenció això de ser lila. Teòricament, ara només s'ha d'esperar. Ok, Google, pon una alarma en 35 minutos. Listo. La alarma está programada para las 5:54 de la tarde. Pues ja està. Semblo, no sé, algun personatge de dibuixos animats, saps? Vull dir, el de los padrinos mágicos o així. Però bueno, en xoc estic. És que no, a la vida real es veu molt pitjor. Es veu superrosa. Aprofito la pausa publicitària per explicar-vos per què he canviat el nom del canal. I és que l'últim vídeo encara es deia Amigas no me quieren i ara ja es diu En plan de movida, si tot va bé. I és perquè bàsicament és que fa molt temps que no faig contingut relacionat amb el tema d'Amigas no me quieren i ara és tot en català. Com que em dic En plan de movida al Twitter i a l'Insta secundari, que seguiu-me a Twitter, si podeu, perquè us heu de fer Twitter, doncs he decidit que era més adequat. I una altra cosa, ara us explico els passos que he de seguir. Ara, primer m'he de mullar una mica el cap i amb els guants posats fer com espumeta. Després, no, ara primer me l'he d'esbandir. Posar-me aigua fins que deixi de sortir el color que toca, em poso l'acondicionador aquest, el deixo 2 minutets, i mires això i és tot negre. O sigui, m'ha quedat més fosc del que el tenia. Bueno, mira, millor, perquè sí que és quedat malament. I torno a passar aigua i esbandir. No, l'aigua no surt excessivament, però no pas excessivament. Per tenyir de res. De moment és un fail, perquè vull dir, el cabell simplement se'n veu més fosc, no es veu de cap color en especial, però això es veu perfectament a la línia, vull dir, és que és terrible. Però esperem a veure si s'asseca i millora. Si no, bueno, és que serà un drama de vida, però bueno, és igual, se supera. Bueno, és que ara amb el sol no sé què es veu un color raro. O sigui, jo a contrallum m'ho veig, però és que si no es veu fosc i ja està. I a contrallum, veieu? Sí, a contrallum es veu. Bueno, una mica fail, el que vindria a ser, perquè en canvi aquí, mira, està terrible. Però bueno, mira, alguna cosa havíem de fer. Doncs moltes gràcies, renteu-vos les mans, distància, mascareta i ja us ho sabeu tot.